Xarxa AccessCat, la xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans d'educació i cultura, Generalitat de Catalunya. Les pinzellades d'AccessCat, el 6x15 de 2026. Com fer gràfics accessibles, Mireia Rivera, grup d'intel·ligència artificial i data science. La meva especialitat és documents accessibles i avui parlaré d'un tema no gaire conegut i no del tot resolt, que són els gràfics accessibles. Llavors, en primer lloc, disculpes perquè he posat diferents recursos que després compartirem quan això es publiqui a la transparència, que no són del tot accessibles. És a dir, alguns són bons en un sentit, alguns són bons en l'altre, però quasi cap d'ells, excepte alguns, compleixen tots els requeriments d'accessibilitat. Llavors, ja em disculpo per avançats. El primer és què vol dir que un gràfic sigui accessible. Accessible és, d'alguna manera, que estigui ben comunicat i que aquesta comunicació arribi a tothom. Llavors, el primer que jo plantejo és que tothom es pregunti quina és la intenció comunicativa d'un gràfic, perquè el gràfic en si ja és una eina d'accessibilitat perquè aprofita la capacitat del nostre sistema visual per reduir la càrrega cognitiva d'una informació que és molt complexa, que són molts números. Llavors, hem de saber per què volem aquell gràfic, què és el que volem fer i a partir d'això plantejar-nos l'accessibilitat. Aquí només parlaré de gràfics estadístics i concretament dels gràfics estadístics que es creen amb dades estàtiques i ja no es toquen. Aquest món és immens, podem tenir gràfics generats amb dades dinàmiques, podem tenir quadres de control, podem tenir imatges, etc. I molt del que diré és aplicable a aquests altres entorns, però aquí, com a pinzellada, només tracto aquest tema. Després parlaré d'algunes receptes i finalment compartiré alguns recursos. El primer aspecte és que abans de parlar d'accessibilitat hem de parlar d'un gràfic ben dissenyat. I què vol dir això? Doncs primer, que seguim bones pràctiques de visualització, com per exemple, si volem comparar, farem gràfics de barres, si volem explicar tendències, farem un gràfic de línies, etc. Ara posaré algun exemple. Després, hem d'anomenar els gràfics correctament. Aquí a Catalunya tenim el TERMCAT, que té una terminologia específica i desenvolupada en aquest àmbit. També cal seguir bones pràctiques si posem la taula de les dades, alineament, etc. I, finalment, normalment els gràfics no venen sols, sinó que venen acompanyats d'un contingut textual que ha d'estar ben redactat, seguint les pràctiques de comunicació clara o de lectura fàcil. Us poso petits exemples de tots aquests aspectes. Per exemple, si tenim un gràfic de barres, els eixos verticals han de començar a 0. Moltes vegades ens trobem amb gràfics de barres que no comencen a 0. Això distorsiona la percepció de les quantitats. Per exemple, és molt habitual també que sentim anomenar els gràfics amb altres nomenclatures no catalanes, com l'scatterplot o el gràfic de pastís, etc. Tot això té uns noms en català. En el cas del scatterplot seria el gràfic de dispersió. Les taules. Els números a les taules han d'anar alineats a la dreta. Hem d'usar la puntuació catalana de milers. Penseu que en anglès i en català i castellà la puntuació és bastant diferent. I l'altra recomanació és que sempre usem el nivell de detall que correspongui al missatge. Per exemple, en aquest cas, jo tinc una taula que diu que a la província de Barcelona hi ha 6.017.087 habitants i a la província de Girona 839.692 habitants. Potser en la majoria de comunicacions no cal aquest nivell de detalls i jo puc parlar d'habitants en milers i dir que a la província de Barcelona n'hi ha 6.017 i a la província de Girona 839. És a dir, en cada comunicació i sempre tenint en compte la intenció comunicativa hem de triar com presentar els números i sobretot alinear-los bé i presentar-los bé.
Val. Un cop ja hem complert aquesta base, que seria com el punt de partida, podem començar a plantejar-nos els temes d'accessibilitat. Quines barreres pot presentar un gràfic? Doncs bàsicament les barreres visuals. És una eina visual i, per tant, qui tindrà més dificultats és qui l'usi en visió limitada o sense percepció de color o en pantalles petites, etc., que pot tenir dificultats per veure les categories, les etiquetes, per ampliar-lo, per fer una lectura global. Encara més dificultats si algú el vol usar sense visió, perquè tindrà dificultats per accedir als valors, per navegar i per fer una lectura global. És a dir, tots aquells avantatges que presenta el gràfic venen marmats perquè no hi ha un accés visual. Finalment, també ens hem de plantejar que pot presentar dificultats per persones que, per un ús amb capacitat cognitiva, lingüística o d'aprenentatge limitats, perquè són eines complexes. Llavors, aquí, i això en parlaré poc, però hauríem de repensar quantes dades mostrem i quin nivell de detall mostrem. Val? I ja, com a últim punt, he posat que a vegades alguns usuaris, alguns perfils, preferiran accedir a les dades del gràfic amb teclat, pulsadors, escombrats o amb veu i no amb ratolí, quan la majoria d'eines i de gràfics publicats només permeten o només reaccionen davant del ratolí. Va. Davant d'aquestes barreres, què hi podem fer nosaltres? Doncs tenim diverses solucions i les anirem mostrant una a una. En primer lloc, el que podem fer és proveir alternatives, és a dir, altres maneres d'arribar a aquesta informació que no són els gràfics. I, finalment, tenim algunes eines, algunes possibilitats que podem fer per enriquir. Anem a veure-les. La primera solució és usar colors segurs. Normalment el color és una de les codificacions de les dades més habitual perquè és molt vistós. Amb un accés visual complet doncs és una eina potent, però si s'accedeix amb limitacions de visió o amb un espai amb poc contrast o poca il·luminació, pot ser que la percepció de colors no sigui perfecta i la complementarem amb patrons. Amb els patrons, encara que no percebem el color, es pot distingir les diferents categories del gràfic. L'altra solució habitual és el text alternatiu. Això ho coneixereu, és una solució molt establerta, molt adoptada i que el que permet és que qualsevol contingut gràfic jo hi posi un petit text explicant-lo. En el cas dels gràfics estadístics, això no acaba de ser una solució real, perquè el que es recomana és que el text alternatiu tingui 125 caràcters. Per tant, amb aquest espai podem dir poques coses. Només podem identificar el gràfic, donar 2 o 3 dades molt rellevants i sobretot intentarem que no repeteixi altres informacions. Un exemple de text alternatiu seria gràfic de barres que mostra els visitants mensuals als museus de Barcelona pels mesos de gener, febrer i març de 2026. I aquí encara podríem afegir alguna dada. Val? Us dono aquí un recurs en anglès del Consorci Web que diu com una mica triar quan donar aquest recurs o no i com fer-lo. Si és una solució pels gràfics estadístics, el que es diu el text llarg, long text, una descripció llarga. Aquí la funció és donar tota la informació que transmet el gràfic. És a dir, fem una explicació textual del gràfic. I està pensat per un accés no visual. On es posa aquesta descripció llarga? Doncs hi ha tantes solucions. Si ho teniu en una publicació en web, ho podeu posar en una pàgina a banda, amb un recurs a banda. Si teniu una publicació en paper o un document, ho podeu posar en un altre espai o ho podeu posar juntament amb la pàgina d'informació del gràfic, tenint en compte que la gent que hi tingui un accés visual veurà els dos recursos. Veiem un exemple.
Aquí tenim un exemple super detallat de descripció llarga, però el que a mi m'interessa que veieu aquí és sobretot que es recomana que la descripció llarga tingui 4 parts. Una primera part de presentació i missatge principal, és a dir, què explica en general el gràfic, una estructura que diu una mica com està composat, l'objectiu, quantes categories hi ha, els eixos, etc. Una tercera part amb patrons, tendències i comparacions rellevants, que seria el que nosaltres percebem de primer cop d'ull. En aquest cas, tinc un exemple d'un gràfic de barres que té un patró creixent. Val? Doncs això comentaria els valors màxims, mínims, la mitjana, etc. I, finalment, alguns detalls claus que siguin rellevants per a aquest cas. Una altra alternativa que es dona és la taula. La taula no només és una alternativa, sinó que és un complement i jo recomanaria donar-la en molts casos, si no directament, com a mínim un accés a les dades. Per a ser accessible, la taula ha de tenir una forma regular, és a dir, totes les caselles plenes, les jerarquies ben marcades i no tenir dobles jerarquies, és a dir, només un nivell. Si cal fer diverses taules, doncs se'n fan diverses. Una altra solució és la zonificació. Aquesta solució no està tan adoptada, però algunes eines ho ofereixen i ara us faré una petita demostració. Un moment. Espero haver compartit l'àudio de la presentació també, si no ho veuré. A veure. Bueno, avui és el dia, Bé, avui és el dia de que passi tot. Ara, vale, ja el tinc aquí. Perfecte. Aquí tenim un gràfic de línies que després l'aprofitarem per ensenyar alguns exemples i tenim un botó que es diu escoltar el gràfic. Espero haver compartit el so, ho vaig a provar. Sentiu? L'heu pogut sentir? Sí, Mireia. Perfecte, gràcies. Vale. Aprofito per comentar-te que controlem una miqueta el temps. Perfecte. Sí. Gràcies. Sí. Vaig ràpid. Vale. Molt bé. Doncs aquesta solució no és molt habitual, però algunes eines la comencen a oferir. Una altra solució és pregunta-resposta, és a dir, aprofitar les eines de llenguatges d'IA per, un cop donat un gràfic, fer-li unes preguntes a l'LM i que ens ho expliqui, que ens respongui. Aquí tinc una demostració que no us la faré per temps, però les eines habituals de ChatGPT si disposen de les eines, de les dades tabulars i el gràfic l'hem generat dintre d'elles, poden fer això bastant perfectament i es poden fer eines a mida també. Altres possibilitats, doncs, personalitzar els colors, és a dir, permetre que l'usuari triï el color que vol veure el gràfic. Triar diferents formats, que el gràfic es pugui veure, per exemple, en mapa, en gràfic de barres, etc., com l'usuari vulgui fer. Generació personalitzada, és a dir, que jo triï quines dades vull veure i quines no. Faré la demostració al final per no interrompre. I, sobretot, que es permeti l'accés tant per ratolí, que és el més habitual i que normalment està dit, com per teclat. És a dir, hi ha bastants perfils que accedeixen a la informació per teclat. I què passa per teclat? Que han de poder navegar i han de poder veure els tooltips, aquesta
aquesta informació que a vegades apareix segons jo vaig clicant, també s'activi per teclat. Vale? Ara faré la demostració més tard. Vale. Llavors, us dono dos recursos. El primer són com unes regles d'experiència que es van desenvolupar dins el meu grup d'innovació docent per Rubén Alcaraz, que van dient diferents aspectes a tenir en compte quan dissenyem un gràfic per fer-lo més accessible. Són coses molt pràctiques de sentit comú, no les desenvoluparé, però aquí teniu l'article i estan implementades en algunes solucions que us ofereixo després. Però, per exemple, el títol del gràfic ha de ser clar. Ha de permetre, la 14 d'aquestes, el gràfic hauria de permetre que una usuària l'augmentés al 200% i que no es pixeli, que segueixi veient-se en qualitat. Si hi ha abreviatures, s'han de desenvolupar, etc. Són coses de sentit comú, però que no es compleixen. Quan vam estar fent aquest estudi vam fins i tot analitzar gràfics de l'OMS i que no ho complien. Aquestes heurístiques estan pensades sobretot per l'accés per baixa visió, però beneficien també altres tipus d'accés. Un altre recurs molt important és Chartability. Chartability són també unes heurístiques més globals, desenvolupades als Estats Units i que tenen una aproximació similar a les Web Content Accessibility Guidelines, a les directrius per l'accés al contingut web, però van més enllà i parlen de que un gràfic hauria de tenir compromís, que hauria d'ajudar als usuaris, hauria de ser flexible i, a més, Chartability també ofereix un petit protocol d'avaluació ràpida. Tots aquests recursos els tindreu, us donaré l'enllaç i són molt interessants per plantejar-se quan fem creació de gràfics. A més, des del grup aquest d'innovació docent hem fet una guia de creació de gràfics accessibles amb Excel. Hem treballat bàsicament amb Excel i HighCharts. I ara us ensenyo un truquet d'Excel que espero que us sigui pràctic, sobretot per baixa visió. I a veure si em deixa... Aquí tinc un Excel, tinc una taula molt senzilla amb aquelles dades de les províncies i els habitants. Un cop tinc la taula, la milloro, com deia, per als números i això, faig un gràfic. El gràfic puc, dintre d'Excel, posar-li els patrons i tot, però la gràcia d'aquí és que un cop jo he fet un gràfic millorat, puc anar aquí i dir-li guardar-lo com a plantilla, guardar-lo com a model per a altres gràfics. Evidentment, un cop fet el gràfic puc millorar coses, com deia, la precisió dels eixos, etc. I ara tinc unes noves dades i vaig a fer un gràfic usant la meva plantilla. Inserto un gràfic, li dic que els vull veure tots, me'n vaig a plantilles, trio la plantilla que he guardat i sense fer res més ja em surten els patrons que jo he dissenyat. Aquí hauria de canviar els eixos, etc. Però vol dir que faig la feina una vegada i ja ho tinc per molts dels gràfics. Evidentment, caldria fer diverses categories, etc. Però això és molt útil i això aplica tant a Excel com a PowerPoint com a MS Word, a tot l'entorn de Microsoft. Finalment, dir-vos que aquest tema, l'accessibilitat als gràfics, és un tema que estem treballant molt des del grup d'innovació docent Adaptavit i que ara ho oferirem, tenim ja un repositori de gràfics accessibles que encara està en curs, esperava que ja estigués acabat, però encara no, que tenim demostracions amb HighCharts, que HighCharts és una de les llibreries comercial però que és més... que està
fent moltes coses molt ben fetes amb accessibilitat, té fins i tot un accés amb IA per desenvolupar, que et crea ella el gràfic, i té una llicència gratuïta per a educació. També us volia ensenyar algunes eines que són un simulador i un analitzador de contrastos. Acabo la presentació i llavors faig un minut de demostracions. També ara estem amb 3 projectes, un ja ha començat i els altres a punt en curs, tot just començats. Un és que estem treballant amb IA la creació automàtica de descripcions llargues i avaluant-les, i tenim un repositori que podeu veure les primeres avenços en aquest. També estem treballant amb un equip per fer criteris per desenvolupar gràfics similars a lectura fàcils, gràfics cognitivament simples, i també estem treballant amb una iniciativa per fer gràfics en 3D tangibles, no tant per transmetre dades, sinó per facilitar la comprensió dels conceptes estadístics. Això, evidentment, no és una feina individual, i aquí he presentat recursos creats per Rubén Alcaraz, per Jordi Barea, per Lluc Massaguer, per Maria Salse, per Maria Rosa Torres, etc. Un munt de persones que estem treballant en aquest àmbit. Els grups amb els que hem desenvolupat són el grup d'innovació docent Adaptavit, també el grup de ciència de dades i intel·ligència artificial, i també algunes d'aquestes coses s'han fet gràcies als professors i a l'equip del màster en accessibilitat en educació, comunicació i disseny. Dit això, vaig a la petita demostració. I a veure si es pot veure. Bé, sembla que està complicada la cosa avui. Mireia, si no ho podem compartir, ho podem... si hi ha un enllaç o així, també ens ho tindreu podem l'enllaç i facilitar. tot. A veure, deixa'm fer un segon intent i a partir d'aquí ja... Vale. Aquest és un dels recursos que he compartit. Són exemples de gràfics accessibles i aquí hem implementat totes les heurístiques d'Alcaraz. Els títols clar, els patrons, les taules ben dissenyades. Aquí podeu veure que es poden seleccionar amb diferents colors. Es pot escoltar el gràfic, etc. I tot això ho hem posat a disposició perquè tingueu models fàcils per generar els vostres gràfics de forma còmoda. Dit això, ja només em queda parlar i agrair el finançament rebut i res. Espero que revisant aquesta presentació i els enllaços tingueu tota la informació necessària. Finançament. Xarxa AccessCat. Aquesta presentació forma part de les activitats de la xarxa AccessCat, que té el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, amb el codi 2025 XARDI 00001. Aquest document està subjecte a una llicència Creative Commons de reconeixement no comercial sense obra derivada 4.0 internacional. Aquest document reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya. Contacte. Web de la xarxa AccessCat. https://accesscat.net/. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat.
Xarxa X, @xarxaaccesscat, amb 2 S's. LinkedIn, xarxa espai AccessCat, amb 2 S's. Subscriu-te al butlletí de la xarxa AccessCat mitjançant el QR a la part inferior dreta de la pantalla. Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura.